Aquest pròxim diumenge, 25 de febrer, al punt de les 7 de la tarda, al Convent de les Arts del nostre poble d'Alcover viurà un intens moment amb l'estrena absoluta de Blackpool Suite, on els Barcelona Clarinet Players presenten una obra del jove compositor Joan Vidal, acompanyat del mateix percussionista i del pianista Marc Mezquida. Avui, a les zones d'Alcover Ràdio, tenim l'oportunitat d'aprofundir en aquesta estrena de la mà del mateix Joan Vidal, percussionista i compositor d'aquesta obra. Joan, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estem? Doncs superbé. Joan, d'on sorgeix la idea d'aquesta obra? Això va ser un encàrrec dels Barcelona Clarinet Players. Jo ja havia col·laborat amb ells en una edició, en un disc anterior que ells van fer i vam quedar tots molt contents i ells van voler repetir una mica l'experiència. I, de fet, la idea, va ser d'ells, la d'encarregar-me una música a mi que respectés una mica la mateixa formació, que fos quartet de clarinets, piano i percussió. Per tant, d'una manera o altra és la manera com neix aquest projecte, no?, de Blackpool Suite. Exacte, sí. De fet, la temàtica del projecte sí que és cosa meva, però vull dir, la idea inicial, la d'escriure alguna cosa, o sigui, escriure música per aquesta formació, doncs va ser un encàrrec, diguem, del quartet de clarinets. Explica'ns, en què es basa o què vol explicar Blackpool Suite? Una mica il·lustrar una obra literària que es diu Dublineses, de James Joyce. Bàsicament és això, la idea era la d'agafar, diguem-ne, diferents personatges, diferents situacions que apareixen en aquest recull de contes i conformar una mica aquesta suite. Llavors, cada un dels moviments o de les diferents peces que hi ha a la suite fan referència, diguem, a un conte concret, a un conte diferent de l'obra Dublineses. Però ja et dic, és una referència, diguem-ne, molt bàsica, vull dir, una referència que en el fons és molt petita, és una mica una excusa per llavors jo escriure el que volia, no?, d'alguna manera. Llavors allò és com l'arrel o una mica el naixement d'alguna cosa i llavors aquesta idea literària em permet a mi llavors explayar-me amb el que sigui, no?, diguem, però bueno, l'excusa és literària en aquest cas. Joan, quines característiques fan peculiars aquest sextet? 4 clarinets, piano i percussió. Home, primerament la formació, perquè és una formació bastant atípica. Sí que el quartet de clarinets és una formació que es fa servir, que s'utilitza bastant i que hi ha alguna obra escrita, no?, per aquesta formació, però el fet d'ajuntar-hi percussió, bateria i piano, això sí que és una cosa una mica més atípica. I, per altra banda, també la barreja d'estils o de perfils que portem cada músic, perquè els integrants del quartet de clarinets són bàsicament músics de perfil clàssic, diguem, de música clàssica, per entendre'ns, no? I, per altra banda, tant jo com el Marco Mezquida venim una mica més del que seria la música improvisada o el jazz, música moderna, etc. No? Llavors, la gràcia és la de barrejar una mica aquests dos estils que estan representats, per una banda el quartet de clarinets i per l'altra jo i el Marco. Una interessant fusió, no? Exacte, sí, de fet és una fusió, et dic, tant pels músics que hi apareixen, però també a l'hora d'escriure jo la música vaig escriure-ho pensant en els músics que havien de tocar. Llavors, a nivell de composició, també jo he intentat buscar aquesta barreja o aquest equilibri entre aquests dos mons, no? El món de la música escrita i el món de la música improvisada, diguem. Imagino que aquesta fusió, com bé dèiem, no és fàcil i s'ha hagut de treballar de valent, no?, per encaixar totes aquestes peces i en aquest cas també ens interessa conèixer quan fa, no?, que treballeu conjuntament amb els Barcelona Clarinet Players i en Marco Mezquida, perquè això imagino que no neix d'un dia per l'altre. Jo ja vam col·laborar en aquest primer disc que es deia Toma Café, que és el primer disc que van fer el quartet de clarinets, els Barcelona Clarinet Players. Això deu fer un parell d'anys, llavors va néixer la idea aquesta, jo vaig estar, me'n recordo, prop d'un any
de manera intermitent, escrivint la música, i ara ja fa doncs, un parell o 3 de mesos que estem assajant la música i per preparar doncs, aquesta estrena al Cuber. La idea doncs, és fer un disc i poder rodar una mica aquest concert, poder-lo fer a altres llocs, però bé, el tret de partida és el Cuber. Ja et dic, amb el quartet hem fet aquesta col·laboració, amb el Marco, en canvi, ja fa molts anys que ens coneixem, hem gravat bastants discos junts, de fet ell forma part del meu sextet de jazz que jo tinc com a líder, diguem, i vull dir que amb el Marco hem col·laborat en moltes ocasions també. Bé, ho comentaves, ho veurem aquest diumenge 25 de febrer al punt de les 7 de la tarda al Convent de les Arts. Joan, per què heu escollit el nostre convent, el Convent de les Arts del Cuber, per fer aquesta estrena? Què té el Cuber, què té el convent? Doncs mira, això va ser una mica de casualitat també, perquè l'Aleix, el responsable una mica del convent, almenys amb la persona amb qui jo he tractat del Convent de les Arts, es va posar en contacte amb mi perquè estava interessat en fer alguna cosa al Cuber, però del meu sextet de jazz. Llavors jo li vaig proposar que teníem aquest projecte entre mans i que estàvem pendent de l'estrena. A ell li va semblar molt interessant la idea de que s'estrenés, no?, del concepte d'estrena una mica absoluta, diguem, aquí al Cuber. A més, teniu tot aquest programa d'artistes residents. Llavors, aquesta estrena no és només el concert del diumenge, sinó que és també hi ha una col·laboració al darrere que també es materialitzarà amb una sessió, amb un assaig obert que farem el dia abans, el dissabte. El que anomenem l'Escola de l'Espectador. Exacte. Doncs vull dir que una mica la col·laboració no és només el concert, sinó que és també aquesta sessió que farem el dissabte, i a mi m'ha interessat també la idea aquesta, no? La de que no només es redueix tot a un concert i prou, sinó és aquestes ganes una mica d'apoyar també tot el procés creatiu en aquest cas del Blackpool Suite, i bé, l'Aleix doncs, una mica també li va interessar la idea doncs, aquesta, no?, d'intentar que el Convent de les Arts acompanyés una mica també tot el procés creatiu, assajar, poder fer aquest assaig obert explicant al públic una mica en què consisteix l'obra, que fos una sessió una mica més pedagògica i que desemboqués finalment en el concert del diumenge. Vull dir que jo crec que per totes aquestes característiques crec que el Cuber és un escenari fantàstic per poder presentar doncs, aquesta música. Nosaltres encantats de tenir-vos aquí, a més, doncs, aquest dissabte a la tarda dins l'Escola de l'Espectador, com bé ens comentaves, Joan, a més, diumenge 25 amb aquesta estrena al nostre Convent de les Arts. Ja per acabar, què els diries als nostres oients, a totes aquelles persones que ens escoltin, perquè s'acostin, per animar-los que s'acostin a veure aquesta estrena? A veure, per una banda, com deia abans també, jo crec que és interessant, primer de tot, descobrir música nova. Això jo crec que per mi és l'element principal, vull dir, poder assistir a un concert on seran les primeres persones del món, no?, que escoltaran aquella música per primera vegada. Jo crec que això és interessant. Poder tenir les persones allà davant que han treballat aquella obra, tenir també doncs, el compositor que l'ha creat. Jo crec que això dona un plus una mica al concert. A més, com deia abans, també és una proposta jo crec que molt innovadora. Vull dir que la gent que hi vulgui buscar música arriscada ho podrà trobar. La gent que hi vulgui buscar algun concepte una mica extra musical, com és el que us deia abans de la cosa més literària, doncs també l'hi pot trobar. Vull dir que la gent que vulgui anar a escoltar música de cambra també ho podrà trobar. La gent que vulgui anar a escoltar música de jazz o música improvisada també ho podrà trobar. Vull dir que és un espectacle que reuneix moltes característiques molt diferents i que jo crec que pot agrupar a un públic molt divers, diguem. Bé, Joan Vidal, percussionista i compositor d'aquesta obra que, recordem, doncs, s'estrena, aquesta estrena absoluta d'aquest diumenge 25 de febrer al punt de les 7 de la tarda al convent aquest de Blackpool Suite. Moltíssimes gràcies per atendre la nostra trucada. Us desitgem molta sort i moltes gràcies. Moltes gràcies.
Recordem que les entrades per a l'estrena de diumenge es poden adquirir a un preu de 12 euros i 9 euros si es disposa del carnet del convent. On es poden aconseguir? Molt fàcil, entrant a la pàgina web www.conventarts.cat, bé directament a la Casa de Cultura Ca Cosme d'Alcover i si no el mateix dia a taquilla des d'una hora abans de l'inici del concert. Als espectadors de fins a 25 anys recordar que poden adquirir l'entrada per només 5 euros a taquilla amb la promoció del Ca Jove. La proposta es troba inclosa en els abonaments Música i General. Alcover Ràdio, tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada.